A partir d'aquest mes d'octubre, Castelldefels disposarà d'un punt d'atenció del Centre de Reempresa de Catalunya dins de la Guaita, el centre de suport a l'economia de Castelldefels. Això és possible gràcies a l'acord entre l'Ajuntament, la patronal CECOT i la Diputació de Barcelona que s'ha signat aquest matí al Saló de Plens del Consistori. Hi ha un mercat de grans oportunitats que és el de la compravenda d'empreses i negocis petits. La majoria del nostre teixit empresarial és empresa petita i molt petita, i en molts casos i per molts motius no hi ha continuïtat de l'empresari. I a partir d'aquesta constatació el que no ens podem permetre col·lectivament és que tanqui cap empresa. En aquest nou punt d'atenció s'oferirà assessorament tant als empresaris que volen vendre la seva empresa com als reemprenedors disposats a donar-los continuïtat. És un conveni molt interessant perquè també ens ajudarà als tècnics municipals perquè puguin donar un bon assessorament a aquelles empreses que vulguin fer un traspàs de negoci o vulguin agafar un negoci nou que estigui en funcionament. Per tant, jo crec que és un assessorament important i necessari en aquests temps de dificultats econòmiques, de crisi, on cada dia molta gent va al centre d'assessorament que tenim a la Guaita, a Castelldefels, i per tant hem de donar sempre que puguem el millor servei al nostre ciutadà i sobretot en aquest tema tan especial que és el poder mantenir els negocis funcionant i sobretot en aquest traspàs de coneixement que creiem que és força important. L'objectiu de Reempresa és impulsar i estructurar la transmissió d'empreses per tal de generar creixement econòmic i evitar així el tancament de negocis.